En aquest vídeo veurem l'estramoni, Datura stramonium. És una planta anual que es desenvolupa molt de pressa. Es troba a terres cultivades o a indrets ruderals, és a dir, al voltant de les cases o camins molt trepitjats. És una planta molt metzinosa. Totes les parts de la planta són tòxiques. La paraula datura prové del sànscrit i vol dir en punxes. Planta erecta, robusta, que pot arribar a 1 metre d'altura, desprèn una olor característica. És glabrescent, sense pèls, o amb molt pocs pèls. Fulles fins a 25 centímetres de llargària, peciolades i dentades. Al fregar-les, desprenen una olor com a cautxú. Les flors són llargues i amb la corol·la en forma de trompeta, de 5 a 10 centímetres de diàmetre. Les flors són solitàries i de color blanc. La flor té 5 sèpals i 5 pètals, els quals estan soldats en trompeta. Les flors durant el dia estan tancades i s'obren al fer-se fosc. Desprenen una forta aroma. Són pol·linitzades per les papallones nocturnes. Família de les solanàcies. El fruit és una càpsula, seca, de 3 a 7 centímetres. Càpsula eriçada amb espines. Quan madura, s'obren 4 valves i mostra les llavors. Les llavors, de color negre, són molt tòxiques. Hi ha ocells que es mengen les llavors. La toxicitat de la planta es deu als alcaloides iociamina i atropina. S'usa en farmacologia per amainar les crisis d'asma. Les arrels de l'estramoni fan una pudor que allunya els talps. Per tant, aquesta planta ens pot ser d'ajuda per allunyar els talps de l'hort o jardí. Els seus noms: Datura stramonium, en català estramoni, en anglès Devil's Snare. En els següents vídeos veurem plantes. Les identificarem i descriurem les seves característiques i propietats.